Els comuns ens presenten de nou una moció sobre transició ecològica, amb noves lleis, nous organismes, més despesa pública i més burocràcia. Aliança Catalana compartim l'objectiu de protegir el territori, però protegir-lo no és omplir-lo de regulacions, és gestionar-lo bé, escoltar qui hi viu i reconèixer qui el conserva cada dia. En aquesta moció no es té en compte. La natura catalana no la gestionen les entitats ecologistes ni els funcionaris, la gestionen els pagesos, els ramaders i els propietaris forestals. I en 16 punts que consta aquesta moció, pràcticament no hi ha cap referència al seu paper. No tenen en compte la seva tasca? Parlem de biodiversitat. A Catalunya les espècies exòtiques han augmentat el 60% només en 10 anys i avui hi ha registrades 1.678. En aquest cas també els hem de considerar catalans i maltindre'ls o els hem de fer desaparèixer. El silur ha alterat greument els ecosistemes de l'Ebre. La vespa asiàtica amenaça l'apicultura catalana. El mosquit tigre s'ha estès per tot el país. Són problemes que afecten la biodiversitat. Ja els està bé a vostès? Prefereixen crear plans, organismes, estructures administratives abans que fer front a les causes i als problemes que pateix el territori. També ens parlen de protegir espais naturals. Catalunya ja té més del 30% de territori sota alguna figura de protecció. No és la manca de protecció sobre el paper el problema, és la manca de gestió efectiva. La xarxa Natura 2000 afecta part molt important del territori i també del nostre patrimoni forestal. Cal recordar que el 75% dels boscos catalans són de propietat privada. Les famílies que conviuen amb restriccions, obligacions i limitacions i que no reben ni compensacions ni se'ls té en compte en les decisions que afecten les seves terres. Els boscos no es conserven sols. Sense gestió s'abandonen i aquí ve el perill. Quan s'abandonen augmenta el risc d'incendis i el territori es degrada. També ens sorprèn que els comuns invoquin el Reglament Europeu de Restauració de la Natura com si fos una norma exemplar a debatre. Diversos estats europeus hi van expressar reserves importants en contra pels seus efectes sobre l'agricultura, la propietat privada i la gestió forestal. Fins i tot, el mateix reglament preveu una revisió dels seus impactes socioeconòmics en els pròxims anys. Però no parlen ni de compensacions, ni de consens, ni de corresponsabilitat, només de noves obligacions. I finalment, la seva recepta és sempre la mateixa. Més paperassa, més perdre el temps, més marejar la perdiu. La moció demana 70 noves places de funcionari i 200 milions d'euros addicionals, anualment. Com sempre, més estructures, més organismes i més burocràcia. Per Aliança Catalana, abans de crear noves agències, creiem que cal fer funcionar les que ja existeixen. Abans de multiplicar les restriccions, cal garantir que la seva gestió sigui eficaç. I abans d'imposar decisions, des d'un despatx ben climatitzat, cal escoltar qui viu i treballa al territori i qui ho pateix, faci fred o faci calor. Aliança Catalana defensa la protecció del medi natural. Defensem combatre les espècies invasores, defensem la gestió activa dels boscos, defensem els pagesos, els ramaders i els propietaris forestals com els principals custodis del territori. Però no compartim un model basat en més burocràcia, més despesa i més imposicions sense compensació. La natura la protegeix qui la viu, qui la treballa i qui la cuida dia a dia. Moltes gràcies.